Nosaltres som un centre d'aquí de la comarca del Baix Camp, de Tarragona, i bé, durant tots aquests anys hem estat fent activitats de tal manera que els alumnes fóssim respectuosos en el medi ambient i sobretot també a nivell educatiu, no? Activitats que hem fet, doncs n'hem fet moltes, no? Hem començat, per exemple, cada any estem fent un contacontes ambiental, venen tota la canalla de les llars d'infants del nostre municipi i dels municipis propers i participen doncs, en un teatre que fem ambiental, no? Altres activitats que fem, per exemple, fem el concurs d'Aula Verda. Aquest concurs d'Aula Verda el que fem és premiar aquelles aules doncs, que són més respectuoses amb el medi ambient, amb l'ordre, amb les deixalles, etc. També fem unes tutories on li hem posat el nom del Pati Ben Net. El Pati Ben Net és una acció prioritzada del nostre institut i llavors té com a dues parts. La primera part es fa primer d'ESO, que es diu esmorzar sense residus, i després, a part, cada classe, durant el curs, ha de sortir un parell de vegades almenys a netejar el pati, no? Cada grup porta una ferrada de cada tipus de residu, els recollim, els pesem i després els registrem. També el servei comunitari el vam començar l'any passat i aquest any hem volgut introduir també un projecte de medi ambient. El projecte de Microplastics Watchers es tracta d'una inspecció d'un tram d'una platja a prop del nostre municipi, que en aquest cas és d'Hospitalet, i aleshores es tracta d'agafar una mostra de sorra i un cop a l'aula trobar o fer una tria dels plàstics i microplàstics que trobem en la sorra. Aquestes dades les recullen i aleshores forma part d'un estudi que estan fent a nivell de Catalunya. Anem una mica a això, conscienciar, respectuós amb el medi ambient, amb estalvi energètic i també doncs, a nivell de sostenibilitat.